Canguro Art va acollir el passat divendres 4 de març un taller de reciclatge de paraigües, una iniciativa impulsada per l'equip de robòtica Mini Salvoz Park, format per 5 adolescents d'entre 13 i 14 anys i que formen part del Tecnoateneu de Vilablareix. Després de guanyar el premi a la First Lego League, ara participaran a la final a nivell estatal. Un projecte que parteix del reciclatge de paraigües trencats, amb els quals es fa una reutilització de la tela per fer-ne bosses de mà i amb l'objectiu d'ajudar en la reducció de l'ús de bosses de plàstic. Per tant, la idea d'aquests joves emprenedors es basa en les 3 R's, que són el reciclatge, la reutilització i la reducció. Un dia, quan vam quedar per treballar amb la robòtica, doncs estava plovent i una nena del nostre equip va arribar indignada que se li havia trencat el paraigües. I vam dir, doncs, ostres, podríem fer un projecte que poguéssim reutilitzar paraigües i amb la tela fer-ne bosses, faldilles o coses, perquè si se't trenca el paraigües, doncs no només el llencis. I des d'aquell dia doncs, hem anat fent el projecte i mira, hem acabat aquí fent tallers per poder fer-ho. El taller, que va comptar amb una bona participació, va satisfer tant els joves emprenedors com els participants que van omplir la sala 1 de Canguro Art de màquines de cosir, teles i estris per fer les bosses de mà. És molt interessant el que han fet de recollir tants paraigües, tota la col·laboració que han tingut per recollir tots aquests paraigües, i ara aquí s'ho estan passant molt bé, aquí estan aprenent a cosir, a fer patrons, a tallar, i bueno, està bé que la mainada faci aquestes coses, aprenen manualitats i s'està passant una bona estona amb la gent que ha vingut per col·laborar així desinteressadament, molt divertit. Des de Mini Salvoz Park expliquen que el següent pas serà ara portar el projecte dels paraigües a un taller de reinserció social.